segle XXI. Parlant, si li sembla aquesta suposada moció de censura, al principi, fa uns dies, semblava que estava ja pràcticament feta i ara, en els darrers dies, s'ha aturat un poc, no? Com ha viscut vostè això? Es presenta, no es presenta? Com ho ha viscut? Jo, sincerament, ho he viscut una mica en sorpresa, no? Jo crec que la moció de censura és un element, bueno, crec no, tots sabem que és una eina legítima, ho preveu la nostra Constitució, és una eina constructiva, no destructiva, és una eina que serveix per dir, escolti, jo considero que aquest govern no és estable, no atorga l'estabilitat institucional que tocaria, no fa res, i per tant m'hi posa al front. Aquesta és la filosofia i dona estabilitat. Per tant, és una eina legítima que si el Partit Popular ha de fer servir, l'ha de fer servir. A mi el que me sobta és que no se faci servir, s'anunciï i s'utilitzi com a amenaça. I jo crec que com una forma de sembrar renou, de desconcert entre la població. Jo m'agradaria que ciutadans i ciutadanes de Palma sapiguessin a dia d'avui que una bellesa, que són jo mateixa, un equip de govern municipal actiu, compromès i en les persones honestes que érem fa 2 mesos, perquè ara sembla que no hi ha govern i no és així. Una cosa és el renou mediàtic, una altra cosa és l'acció. I nosaltres som un ajuntament que fa 4 dies vàrem poder anunciar que les llicències d'activitat innòcua, que vol dir una persona que ha d'obrir una perruqueria, un centre d'estètica, un spa, un petit comerç, ho pot fer en 10 minuts. Cosa que no succeïa abans, això és fruit de l'acció municipal, per exemple. Per tant, la moció de censura és una eina que el Partit Popular ha de decidir si la vol fer o no, ho ha d'anunciar i ho ha de fer. Evidentment, jo no vull que passi. Si jo considerés que som un govern inestable, irresponsable i que no podem tirar endavant amb la gestió municipal, dimitiria. I jo ho he dit en alguna ocasió en privat, i ho aprofito per dir-ho aquí també en públic. Escolti, si estiguéssim a principi d'un mandat, si mos quedassin 3 pressupostos per aprovar, si ara fos el març de l'any 2008, tindria sentit mantenir-nos amb aquesta inferioritat de condicions? I té raó el Partit Popular quan fa servir aquesta connotació. Inferioritat de condicions? Doncs no en tindria de sentit. Per això jo crec que la democràcia efectivament és una qüestió de xifres. I efectivament la llista més votada és la del Partit Popular, encapçalada per la senyora Siré. Aquesta és la llista més votada. Però també és vera que les circumstàncies que vivim són unes circumstàncies que jo crec que també han sorprès fins i tot a la llista més votada. I que els hi ha sorprès per actuacions que tenen a veure amb persones d'aquesta llista més votada. Per tant, la democràcia també són circumstàncies. I les circumstàncies en les que ens trobam a un any i mesos, a 15 mesos de les eleccions, a mi em fan pensar que tenc l'obligació de mantenir-me, de defensar l'acció de govern municipal, de fer-ho amb contundència però amb humilitat, de per suposat assumir els acords plenaris. Ningú ha dit que no els volguessin complir, ho ha dit el Partit Popular, però ningú d'aquest equip de govern municipal. Però fer-ho exercint amb allò que podem exercir. Tenim una junta de govern que pot prendre decisions, tenim un pressupost que han de continuar gestionant, tenim la capacitat de proposar, i ho volem fer, i evidentment l'obligació d'escoltar un òrgan sobirà com és el ple, que no governa, fiscalitza i controla. I amb aquests marges ens hem d'ubicar tots, no? I no serà fàcil, i no serà fàcil. Vostè diu que la democràcia són xifres, a l'Ajuntament de Palma, vostès i el Bloc 13 regidors, el Partit Popular 14, i també la democràcia són circumstàncies. Aquests 2 regidors d'Unió Mallorquina segurament ara mateix no són les millors circumstàncies perquè el Partit Popular pacti amb Unió Mallorquina, sobretot després de la dimissió dimecres de Miquel Nadal i de la seva declaració divendres davant del jutge, no? Li hauran de demanar al Partit Popular perquè hauran de ser ells qui ho hagin de valorar, no? A mi el que sí me sorprèn és a vegades aquestes acusacions que mos tracten a tots com a de desmemoriats, no? És a dir, quan se diu allò d'escolti, vostè és valdesa perquè va tenir el vot d'Unió Mallorquina. Efectivament, jo no renegaré del pacte que he tingut, no? No ho vull fer, però escoltin, les circumstàncies que s'estan jutjant tenen a veure amb les accions que se van dur a terme en el mandat anterior, on el pacte era PP-Unió Mallorquina. I en clau municipal tenim moltes circumstàncies, desafortunadament per tots, que tenen a veure amb una mala gestió del Partit Popular i algunes d'elles no ajustades allà. I em sap molt de greu. A mi no m'agrada que l'exedil d'urbanisme d'aquesta ciutat estigui a la presó. És que penso que és dolent per tothom, no només pel Partit Popular, per la institució. Aquest és un dels episodis més vergonyosos per la institució. I l'hem hagut de gestionar nosaltres. I ho hem fet sobre una auditoria que afortunadament ens va col·locar en el camí de descobrir que hi havia coses que no s'havien fet bé. I era una auditoria encomanada pel Partit Popular. Ho vull recordar. Vull recordar que tenim una empresa funerària en la qual el seu gerent també ha hagut de passar per la presó, desafortunadament, però ara té superàvit. I també és una gestió fruit d'aquest govern municipal. Jo crec que també les circumstàncies aconsellen un moment de regeneració, de pausa, crec que ens han de tranquil·litzar tots. Som molts, inclús dins el Partit Popular, estic segura que volen remar perquè això
segueixi endavant, tindrem unes eleccions en l'any 2011 que ens col·locarà tots en el lloc on ens ha de col·locar, i ho hem de fer pensant que la democràcia és allò que hem sabut construir tots plegats. És la millor fita, no? La millor troballa que han tingut després d'una transició molt complicada, i l'hem de cuidar. Jo crec que no val tirar-nos estrats tots pel cap. Jo crec que ara val empènyer per intentar sumar, no per empènyer-nos uns en els altres, ni engronsar-nos cap a de fora, no? A mi no m'agrada el "i tu más". Jo crec que podem governar, ho vull fer, vull defensar el model de ciutat que tenim, crec que hem millorat molt la ciutat en molts aspectes, mos hem equivocat amb altres, sens dubte. El Partit Popular té un espai amplíssim per fer control i fiscalització, és la seva obligació, mos ha de treure els colors quan mos equivocam i també ha de poder discrepar. Només faltaria, són el grup majoritari, i li asseguro que jo no proposaré res que atenti contra la vida de la ciutat. Jo continuaré millorant el transport públic, millorant els espais i dignificant espais com el carrer Blanquerna, la xarxa d'escoletes municipals, millorant l'atenció i els serveis socials, construint nous centres de dia, i estic segura que el Partit Popular també pensa que això és un bon projecte per Palma. La veritat que la setmana passada va ser molt convulsa arran de la declaració que molts ja han qualificat de bomba de Miquel Nadal, que fins fa 2 dies pràcticament era company seu del pacte, no? I després la seva dimissió i també la dimissió de la presidenta del Parlament, Maria Antònia Monar. A vostè li va sorprendre aquesta declaració en els jutjats de Miquel Nadal? I aquí no? Jo crec que a tots mos va deixar una mica trasbalsats. No s'ho esperava? Jo no m'esperava, no. Efectivament no. Miri, jo sí que he tingut la més mínima sospita d'alguna cosa així, com comprendrà, no hagués ni firmat ni molt manco mantingut un pacte. De fet, en el moment en què nosaltres vam tenir el menor indici, no ja del senyor Nadal, en aquest cas va afectar la gestió presidida en el govern per el senyor Antic, el menor indici de que alguna cosa no funcionava, van ser molt contundents. Jo crec que això també és un missatge que m'agradaria que quedés clar, i vull pensar que ningú no ho mantindria. Però nosaltres som els que hem decidit rompre, i nosaltres som els que ens hem col·locat en una situació més arriscada, i nosaltres som els que hem pres una decisió valenta i compromesa. I efectivament crec que vivim una situació gravíssima que mereix moltes explicacions, que mereix moltes disculpes públiques. Jo crec que el president es disculpava per aquella part que podia afectar el govern de les Illes Balears, però també ho feien una mica en nom de tots, no? Jo crec que les formacions polítiques han de ser modestes quan això succeeix, reconèixer i entonar el mea culpa, perquè escolti, jo també milito un partit on ha tingut una part de la seva història tacada per una lacra d'aquestes característiques, que afectava persones en noms i llinatges, i hem hagut de fer molta feina per regenerar això, i ningú se n'ha amagat públicament. Doncs escolti, també toca això ara, i afecta altres partits i afecta la nostra democràcia. No tots som iguals, ni tots reaccionam igual davant la corrupció, però els hi asseguro, i crec que és un missatge important pels ciutadans i ciutadanes, que a la vida política hi ha moltes persones de bé i que actuen de bona fe, i que formen part de distints partits polítics. No tothom actua d'aquesta manera. Ara bé, hem d'exigir als partits polítics que quan això passa, que ens pot passar a tots, la corrupció és una qüestió de persones, siguin contundents en la reacció. Jo milito un partit del qual me sento orgullós en aquest sentit, perquè és contundent, ràpid i no dubta. Altres els hi costa molt primer demanar disculpes i després prendre decisions. Miquel Nadal va presentar la seva dimissió dimecres. Es va torbar massa en fer-ho? Jo penso que no. Un cop els fets eren els que eren, en aquest sentit, si me demana de molts fets coneguts. Respecte del Codi Ètic, fixi, el Codi Ètic del qual vàrem parlar tantíssimes vegades i ara sembla que forma part d'una altra era, o d'una altra dècada. Clar, era vera, era cert, i tots reclamàvem en nom dels partits que s'aplicàs. Jo mai ho vaig voler fer com a valdesa, tampoc crec que els valdes i valdeses mos correspongui dir qui ha de dimitir o no un consistori. Això és una tasca dels partits, i el Codi Ètic no era un codi d'institucions, era un codi de partits. Però sí que com a socialista signant d'aquest codi li vàrem demanar. Ell va considerar que això no era així, que no era d'aplicació, el seu partit no va reaccionar com esperàvem que reaccionés, i al final la realitat ha superat a la ficció.